enyoro la ciutat. Enyoro la ciutat discreta i tènua, i els carrers que els diumenges mantenien aquell silenci estrany i el sord ressò de passes perseguint antics fantasmes quan encara els cafès dels barris vells tenien les persianes abaixades perquè els noctàmbuls ja no s'hi acostaven, mentre la resta de la gent dormia. Llavors aquells carrers es desvetllaven amb el pas cautelós dels gats, que feien llargues expedicions a la recerca d'unes bosses de brossa que evitaven portals als carrerons de Ciutat Vella. Enyoro el meu record d'aquells diumenges, els freds aparadors que reflectien la imatge adolescent amb cigarreta a uns llavis que es cremaven, que ho haurien donat tot per trobar uns altres llavis que mai van existir si no era el somni. Ara aquella ciutat no té diumenges.